Hola, bon dia, bona tarda. Soc el Guillem Serrat, guanyador de Masterchef Junior 9 i un nen que li agrada cuinar. Res, avui els he preparat una recepta fàcil, en part, que està molt bona i que és tradicional, que és una fideuà amb allioli. Bueno, crec que el repte més gran serà com trencar el gel al principi, no? Començar a cuinar o a donar els directrius i que estigui tot ben, que vagi tot rodat. Ya ves aquí, ¿quieres removerlo, Sergio? Toma, vigila no te quemes, ¿eh? Con la punta. Muy bien. Ahora estamos cocinando, ¿a que sí? Sí. Pues ha de fer una base de sofregit amb ceba, pebrot i tomàquet, que s'ha de durar bé. Després s'ha de fer els fideus fregits, com totes les fideuàs tradicionals, i coure amb caldo i amb les gambes. Lo metemos todo, ¿vale? Todo, todo, todo. Todo, todo, todo. No esperava que alguns nens tinguessin tantes ganes com de fer-ho tot, saps? De veure, de mirar cada cosa, d'aguantar, perquè han aguantat molta estona, més d'una hora. I no m'esperava que la gent no anigués tan ràpid a fer les coses i no se'n descentrés gaire, perquè han estat molt sempre veient el que volíem, el que estaven fent, i no s'han descentrat gaire. Jo, de la meva part, només els he acompanyat i els he explicat quatre coses perquè s'unissin una mica, però que tot ha sigut ells i ho han fet molt bé. Sé que és algo diferent que no fan cada dia i que pels nens també ho agraeixen i jo, òbviament, també. I treballar amb vosaltres ha sigut un plaer i donar-vos les gràcies i a la pròxima aquí també estaré.